Ai, desperta, Rosselló, si veu Rosselló, desperta, que si dormes al teu recull ja tindràs la llar deserta i los serps hi niaran. Quan la llum serà aturada, morirà la fe sagrada d'un Rosselló. Bon dia, confinats i confinades! Esteu preparats per l'últim episodi de No confinem el Rossellonès? Bé, sí, totes les coses bones s'acaben. Per tant, anem a començar aquest últim episodi. Aquest episodi servirà per tornar a veure tots aquests mots que hem après. Us he preparat un muntatge per veure el mot i les fotografies o els vídeos que he anat rebent i així podrem refrescar la memòria sobre què vol dir cada un d'aquests mots. D'acord? Al final de tot hi ha una petita sorpresa. Esteu preparats? Som-hi! Trufa. Aibre. Fastre. Beira. Xurmollar. Vilatge. Rapell. Bunyetes. Xiculata. Peta. Putu. Buta. I anxumar. Espero que us hagi agradat descobrir tots aquests mots que formen part d'aquest bonic dialecte del català que és el rossellonès, que entre tots hem de cuidar, hem d'estimar i hem de protegir. Per això ha estat un plaer ser aquí amb vosaltres cada setmana. Espero que us hagi agradat aquesta iniciativa. Ah, i me n'oblidava. Per aquest darrer episodi us he preparat una expressió rossellonesa que va molt bé per acabar. Sabeu quan diem adiu? Perquè ens acomiadem? Aquí, en rossellonès, podem dir adiu Feliu, i si tornes pas, escriu.